L'Associació Catalana de Municipis aplega en el seu ideari fundacional dues línies de pensament fonamentals, el municipalisme i el catalanisme. El municipalisme permet als ciutadans participar en la presa de decisions que afecten directament el seu entorn i, al mateix temps, els facilita els serveis bàsics per al seu desenvolupament. En aquest sentit, tots els municipis són importants, des del més petit al més gran. Per això, defensem la màxima d'un municipi, un vot. És a dir, tots els pobles tenen els mateixos drets i deures independentment de la demografia, pressupost, situació geogràfica o color polític. L'altra línia del nostre pensament és el catalanisme, perquè creiem que Catalunya s'ha construït nacionalment des de tots i cadascun dels municipis que la conformen. Aquest ideari del municipalisme nacionalista ha permès vertebrar les realitats locals en un projecte integral de consolidació del país. Gràcies a la nostra determinació, hem esdevingut un important lobby de pressió. El nostre posicionament, la nostra opinió, compta, i molt, en els principals òrgans de govern de Catalunya i de l'Estat. Nosaltres som la veu dels municipis a les institucions i a les administracions del país. És un orgull ser el president de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques de Catalunya, una entitat que al llarg de 30 anys ha vetllat pel món municipal en general, els ajuntaments, les entitats municipals descentralitzades, els consells comarcals, també les diputacions, i ara més que mai cal que l'associació sigui una associació viva, forta, amb una empenta important per superar aquests moments que estem passant, moments que són complicats, moments que són difícils, però que estic convençut de que faran, de que canviem la forma de fer les coses, que canviem el marc normatiu, que tinguem d'una vegada per fi aquest finançament local que ens mereixem i que al llarg de 30 anys també ha estat reclamat. I ara tot això posat sobre la taula en un moment com el que estem passant és el que ens ha de fer saltar, és el que ens ha de fer passar a ser unes administracions ben financiades, amb un marc competencial i legal com el que ens pertoca, i a partir d'aquí poder continuar donant serveis de qualitat i que els nostres municipis continuïn sent pròspers, continuïn tinguent una gran qualitat de vida pels nostres veïns i veïnes. L'Associació Catalana de Municipis es va constituir el 3 d'octubre de 1981 a Vic, amb l'objectiu de ser una eina al servei de les administracions locals de Catalunya i facilitar que els ajuntaments puguin desenvolupar amb comoditat tots els serveis que els ciutadans els hi reclamen. Som la veu dels alcaldes, regidors, presidents i consellers comarcals de Catalunya. Els formem i assessorem en tots els temes d'interès per al seu municipi. Contribuïm a dignificar la imatge del polític local i posem al seu abast tot tipus d'informació. L'ACM és l'entitat degana del municipalisme català i actualment aplega prop de 950 ens locals de Catalunya, aproximadament un 96% del total. Tots ells reben periòdicament l'important volum d'informació que genera l'ACM, novetats que afecten els ens locals, assessorament jurídic, models d'ordenances, una gran varietat d'oferta formativa, reculls de subvencions i moltes coses més. L'ACM és un fòrum de reflexió amb la voluntat de construir des dels ajuntaments una Catalunya socialment justa, econòmicament pròspera, ambientalment sostenible i globalment solidària. El màxim òrgan de l'ACM és l'Assemblea, formada pels presidents dels ens locals associats. L'Assemblea es renova cada 4 anys i, entre d'altres tasques, és l'encarregada d'elegir el president d'entre els seus membres. A ell correspon la representació legal de l'ACM. El secretari general dirigeix els serveis i les comissions de l'ACM.
L'òrgan de direcció de l'ACM és el Consell Nacional, que està format per 75 membres elegits per l'Assemblea i 5 membres elegits pel president. Es reuneix cada 6 mesos i engloba una vuitantena d'alcaldes de tots els partits polítics. El comitè executiu vetlla per l'execució dels acords de l'Assemblea i dels Consells Nacionals. L'integren el president, els vicepresidents, el secretari general i 24 vocals que nomena el Consell Nacional, més el president del Fòrum Comarcal i el president del Fòrum de Joves Regidors. Perquè sabem que no necessàriament els càrrecs electes han de ser experts en política i gestió municipal, l'ACM posa al seu abast un conjunt d'eines per facilitar la seva tasca. L'ACM disposa d'assessorament jurídic propi, presencial i online, per assumptes ordinaris corrents dels ens associats, per assessorar respecte a les normatives europees, autonòmiques i estatals relacionades amb el món local. Ajudem a l'administració local en la resolució de contenciosos, interposició de recursos i mediació de conflictes. Els nostres serveis econòmics ofereixen assessorament financer, econòmic i comptable, assessorament fiscal sobre tributs locals, operacions de crèdit, patrimoni, endeutament, etc. Formem tècnics i personal al servei de les administracions i, a més, formem càrrecs electes a la nostra aula d'electes. A través de la Fundació Aula d'Alts Estudis d'Electes, oferim una extensa oferta formativa que engloba des de jornades tècniques i cursos fins a màsters i diplomatures de postgrau descentralitzats en el territori. A més, disposem de la càtedra Enric Prat de la Riba d'Estudis Jurídics Locals, de la qual n'és titular Miquel Roca i Junyent, un dels pares de la Constitució espanyola, que té per a finalitat desenvolupar la docència i la recerca en tots aquells àmbits relacionats amb les administracions i el sector públic. En aquest context, també constituïm comissions internes de treball, formades per alcaldes i regidors, per discutir i formular propostes legislatives i participar en comissions externes interadministratives en representació dels associats davant les institucions i administracions. 40 Consells Comarcals de Catalunya formen part del nostre Fòrum Comarcal, que representa els interessos de les comarques a tots els nivells. De la mateixa manera, tenim el Fòrum de Joves Regidors, que coordina les actuacions dels joves regidors i dels regidors de joventut dels ajuntaments associats. L'ACM, juntament amb 5 consells comarcals, va constituir el Consorci Català pel Desenvolupament Local, amb la finalitat de dinamitzar socialment i econòmicament els territoris catalans amb projectes competitius de fons europeus i d'altres convocatòries. L'ACM ha impulsat RiskLab, una fundació privada per a la prevenció de riscos laborals que propicia que la Unió dels Ajuntaments garanteixi el millor servei i els millors preus en matèria de riscos laborals. També ha creat la Fundació Municipal d'Habitatge Públic de Catalunya, que ofereix serveis i assessorament legal als municipis per ajudar-los a desenvolupar habitatge protegit. D'altra banda, l'associació disposa d'un servei d'assegurances propis, ACM Assegurances, que afavoreix la contractació col·lectiva, fruit de la unió dels ajuntaments, i que garanteix més cobertures i optimitzar els costos, independentment del tamany o de la capacitat financera. En aquest mateix sentit, el nostre Pla de Pensions de l'Administració Local de Catalunya garanteix que els treballadors públics dels ajuntaments puguin gaudir d'un pla de pensions de jubilació amb unes condicions econòmiques avantatjoses, amb independència del nombre de treballadors de cada ajuntament. Benvinguts a l'ACM, l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, l'entitat degana del municipalisme català, una entitat amb més del 95% dels ens locals de Catalunya. Des de l'ACM treballem per la defensa dels nostres ajuntaments i també per dotar-los de més i millors serveis, perquè creiem que amb uns ajuntaments més forts fem també un país més fort. Des de l'ACM també treballarem per la millora del finançament local dels nostres ajuntaments, perquè s'ho mereixen, perquè porten masses anys patint una lacra d'un mal finançament i perquè els serveis que donen són necessaris pels nostres conciutadans.
Benvinguts a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, benvinguts a casa vostra. Des de la seva constitució, l'ACM ha ofert als seus adherits una publicació mensual que vol ser una tribuna oberta d'opinió, debat i informació sobre temàtiques del món local. La revista ACM, la Força Municipal de Catalunya, porta més de 300 números publicats, presentant i defensant els interessos dels ens locals. D'altra banda, oferim l'edició d'un diari digital sobre el món local, el diari de l'alcalde, la manera més fàcil de conèixer l'actualitat dels municipis de Catalunya, perquè els municipis són notícia, oferim tota la informació en un clic. Hem publicat diversos llibres, Soc regidor i ara què?, Manual de dret local, Manual d'hisendes locals, Règim jurídic dels ens locals, Medi ambient i ens locals, Manual del regidor d'hisenda, Manual del regidor d'educació, Manual de redacció administrativa, eines molt útils i fàcils d'utilitzar per als càrrecs electes municipals que s'han de fer responsables d'aquestes àrees que de vegades desconeixen. Per tal d'oferir un millor servei, l'ACM disposa d'unes modernes i completes instal·lacions al centre de Barcelona, des d'on treballem amb entusiasme per als municipis de Catalunya, perquè som la seva veu, perquè som la seva força.